così che perdi qui, juga per la selezione. Sì, però tu vols jugar a la selecció, has de reposar, no pots jugar així. E non così aspettare l'anguilla. Quindi nella festa di biologia c'è per demà. Sempre deixant per entrar. Què fas? Però no hi ha vist tot aquest temps? Però per Tota què hi ha... pedra fa paret. Tranquil·la, hi ha més dies que hi ha bonis, setmanes que botifarres i anys treballant. Bé. Poc passarà. Bé, ja vas acabar amb taller d'edat, penseu, però. Sí, pensarem.